La formació professional està creixent de manera molt significativa a Catalunya, gairebé un 10% des de l'any 2011. És una de les assignatures pendents per a una economia que, si vol ser més competitiva, més alemanya, necessita més treballadors amb ofici i potser menys llicenciats universitaris. El municipi de Parets, que té una espectacular concentració de grans empreses i grans marques en el seu terme, han apostat per treure més profit de la formació professional gràcies al contacte directe amb les fàbriques. Es va fer, per exemple, un concurs d'idees innovadores que ha anat molt bé. El polígon industrial Can Volart, de Parets del Vallès, concentra les quatre fàbriques que la multinacional alemanya Freudenberg té a Catalunya. Jaume Cané, el conseller delegat, ensenya la fàbrica de juntes pel sector de l'automoció a les guanyadores del concurs Una idea per Freudenberg, que s'ha fet aquest any per primera vegada. S'hi afegeix el director general de la factoria, Joan Sallés, que explica als visitants quins productes fabriquen. Totes dues són alumnes del cicle superior de formació professional d'un institut de Parets. En aquesta població del Vallès hi ha 20 grans empreses industrials, però tot i així l'índex d'atur de la comarca és elevat. Per això l'empresa alemanya s'ha volgut implicar en la formació dels joves. Què necessita una empresa com la nostra o què espera d'ells? Com creiem que s'han de preparar per ser gent empleable en el futur? En l'ambient de crisi actual, també el que vam pensar és que es tractava de donar moral, d'encoratjar els joves a que, encara que la situació al voltant o les seves pròpies famílies no sigui el més agradable, probablement avui en dia al Vallès hi ha un atur altíssim, que malgrat això no havien d'estar desanimats i que havien de seguir treballant. Aquesta és la idea. Els vam engrescar a que coneixessin una companyia com la nostra, tan diversificada, i que ens donessin idees de millora. No és tan important quina idea ens donaven, el que buscàvem era un esforç. Una de les coses que vam transmetre és, escolta, heu de seguir esforçant-vos. Aquí també es fan els productes per la llar Vileda, que el gran públic coneix més que les altres coses que fabrica Freudenberg. Potser és per això que les alumnes que van guanyar el concurs van presentar una idea per millorar els guants de goma de rentar els plats. Aquesta empresa està instal·lada a Parets del Vallès des de 1968 i treballen 650 persones, que representen el 10% de tota la població activa del municipi. L'equip municipal de Parets és conscient de la importància de les 20 indústries del poble per l'ocupació en concret i pel progrés econòmic en general. L'alcalde, Sergi Mingote, explica que la idea de fer un concurs que apropés la població i els joves a la indústria local va sorgir en els contactes habituals que tenen l'Ajuntament i les empreses del municipi en un òrgan creat l'any passat que anomenen Consell Industrial. Moltes vegades, quan parlem de la situació actual, la millor manera de desencallar o poder sortir d'aquesta maleïda crisi és apostar pel desenvolupament econòmic, apostar per trobar punts de relació entre el que són les administracions i el que és el mercat privat, no? Llavors jo crec que aquest és un clar exemple. L'Institut Torre de Malla és el centre públic d'educació secundària i formació professional de Parets. Els alumnes d'aquesta classe són els del segon curs del cicle formatiu de grau superior d'administració i finances, els que van participar en el concurs d'una idea per Freudenberg. Tenen edats molt diferents, que van des dels 18 anys fins a més de 40. Amb la crisi, molta gent que estava treballant i s'ha quedat a l'atur ha tornat als instituts a estudiar. Aquí hem tingut alumnes que havien marxat amb l'ESO només a treballar, s'han quedat a l'atur, de vegades fins i tot han hagut de tornar a casa dels pares i han tornat a l'institut. I ara tenim alumnes als FPs de 37, 38, 40. Ja he parlat amb una noia que deia que té la seva filla aquí estudiant amb 15 anys. Llavors, clar, això fa 5 anys no passava. Quan Freudenberg va proposar que els estudiants de FP participessin en un concurs d'idees, l'Institut va decidir que de passada això els servís per a una de les assignatures, la del projecte d'empresa. 18 alumnes van formar 6 equips en total per participar en el concurs. Neissam, del Senegal, va formar equip amb dos companys més, el Raül i la Mireia, i van quedar en segon lloc amb el projecte d'una galleda innovadora. Formant-se, estudiar, practicant, no és suficient. Hem de fer
un pas més. I aquest pas més és el que ha fet Freudenberg amb nosaltres. Les guanyadores del concurs van ser l'Henriette Moreno, de Colòmbia, i la Patricia Andrade, de l'Equador, que van tenir la idea d'uns guants per rentar plats que protegeixen millor les mans que els altres. L'Henriette té una filla que estudia al mateix institut. Yo tengo una niña de 15 años y en el instituto cuando fuimos y nos lo presentaron y todo esto, pues nos explicaron que hacían ciclos desde la niña grado medio, ¿no? Entonces yo decía, ahora es la oportunidad, ¿no? Porque ya tengo los niños más grandes, pues yo decía, mi oportunidad ahora de prepararme, ¿no? Entonces eso me impulsó a empezar a estudiar. Y lo hablamos entre las dos, lo pusimos en común y las dos estuvimos de acuerdo. Tuvimos mucho apoyo de nuestros profesores y en especial de la tutora. Nos dijo que era importante porque así aprendíamos a trabajar en un proyecto. Y la verdad es que así ha sido porque hemos tenido que aprender a hacer muchas cosas para poder hacerlo. Els cinc alumnes dels dos primers equips del concurs, quatre noies i un noi, van tenir com a premi un viatge per veure la fàbrica central del grup Freudenberg al sud d'Alemanya, a Weinheim. I és que les empreses alemanyes veuen la formació professional com la via natural de reclutament de treballadors, una tendència cada vegada més present a Catalunya, on ara ja hi ha més de 53.000 alumnes de graus superiors, un nombre que augmenta a un ritme del 4 al 5% anual.